Aquest any el termòmetre ens diu que hem arribat al 48% de reciclatge de residus, com l'orgànica. Ja sabeu, les restes de menjar o de petita jardineria. Vaja, només un 48%? Quina llàstima! És clar que ben mirat no està tan malament, és quasi la meitat, però encara podem guanyar molt i amb poc esforç. Avui visitem la família d'en Xavi Barà, una família 60%. Xavi, quines són les excuses més habituals per no reciclar l'orgànica? Hi ha gent que creu que amb reciclar paper, vidre i envasos n'hi ha prou. Però després de visitar una planta de compostatge ho veus tot diferent. Allà vaig veure que la majoria de les nostres deixalles són orgànica i que es poden reciclar fàcilment per convertir-les en adob. Això no és cap miracle, és una realitat. I fer-ho possible està a les nostres mans amb un mínim esforç. I a més, si no separem l'orgànica, tot acabarà a una incineradora. I quina altra excusa has sentit? També hi ha gent que diu que les restes de menjar fan pudor. Amb el contenidor ventilat i les bosses compostables que ens donarà gratuïtament l'Ajuntament, fins i tot podem llançar el menjar en mal estat, sempre traient l'envàs. Ja ho veieu, a Arenys de Mar en recollim els residus orgànics perquè el nostre termòmetre del reciclatge millori any rere any. Connecteu a arenysdemar.cat i veieu el que hi guanyem tots. L'any 2020 hem d'arribar al 60%. Entre tots és possible.